previsions són acceptables, l'ocupació bastant digna, tenim un bon temps que ens acompanya i en principi tenim bastant l'èxit assegurat, en qüestió de temps, clientela i la gent s'ho passa bé. I aquest any el problema és que la Setmana Santa ha caigut molt més abans que altres anys, això fa que estem en competència o molta gent ha tirat per la neu. Continua a haver molt poc fred, llavors la gent ara va als últims dies de neu i per tant potser tenim alguna menys de gent que quan la temporada santa cau més endavant. La gent comença doncs, a posar els seus raconets per agafar una mica el sol, la gent va passejant, ja tenim molt turisme esportiu en el Campionat Mare Nostrum, molta canalla i vull dir, la gent veiem que està disfrutant i s'ho està força bé.